D'aquí demanem la lliberació immediata i els fem costat a tots els presos i preses polítics que tenim a la presó. Per altra banda, també llegirem un manifest de que avui suposo que esteu assabentats i assabentades que hi ha una marxa fins a la presó de Lledoners per donar suport a aquests nostres presos que fa tant temps que pateixen la repressió espanyola. Contra un estat que sentencia i empresona, marxem. Columnes de vehicles cap a Lledoners. L'única ciutat d'Europa amb una ciutadella dins de les seves muralles és Barcelona. Les cases dels ciutadans de la capital del nostre Principat van ser arraconades per deixar espai a una fortalesa, els canons de la qual miraven cap a dins, en lloc de fer-ho cap a fora. Després de la conquesta castellana de Barcelona, esdevingué un presidi. L'Espanya nascuda del segle XVIII va ser pensada com una presó per al poble de Catalunya. Ocupació i tributs especials per mantenir l'ocupant. Governadors militars, exili, imposició de funcionaris forasters i repressió. Heus aquí el bressol dels països catalans contemporanis. Una Espanya forjada sobre la violència i el sotmetiment. Espanya com a hegemonia d'uns sobre els altres, i aquests altres érem nosaltres, els catalans. Qui podia voler-se quedar en un estat com aquest? Per això, l'Estat es va pensar com una presó, i quan arribà el moment del pas a formes modernes de govern, com una presó constitucional. Espanya té lleis que fan uns, els qui són majoria, i les fan contra els altres. Ara fa 3 anys, els catalans empreníem la recta final d'un llarg procés de reivindicació de la pròpia llibertat, un intent més. I Espanya va respondre de manera coherent amb la seva naturalesa de presó de pobles. Va anar contra aquells que considerava capdavanters del moviment, i sense controls democràtics, perquè contra els catalans que no es rendeixen tots els poders de l'Estat són un únic poder. I els va posar a la presó, a una presó dins de la presó, sense apel·lació. Els líders de les dues agrupacions polítiques més grans, partidàries de la societat civil catalana organitzada, van ser apartats de les seves famílies i del seu poble per tal d'anul·lar-los, tots cercant d'aturar el que veien com un amotinament de qui farà bé de quedar-se callat i al seu lloc. El moviment no es va aturar, però, i arribà aleshores el moment de la repressió i de noves detencions i reclusions, o d'exili. I després, l'acció concertada de tots els poders d'un estat que veu els catalans com un cos estrany en el seu si, la repressió desfermada contra la resistència, que ara ja arriba a gairebé 3.000 ciutadans i ciutadanes honestos que han comès el delicte de ser catalans que no es dobleguen. Però també han començat a arribar els cops per Espanya. Fa poc més d'1 any arribava un dictamen del grup de treball sobre detenció arbitrària de les Nacions Unides que acusava Espanya de violació dels drets humans internacionals i exigia l'alliberament immediat dels líders polítics empresonats i una compensació adequada. Abans ja havien arribat les protestes de l'Alt Comissionat pels Drets Humans de Nacions Unides en relació amb la violència exercida contra els votants el 1 d'octubre de 2017 i en relació amb l'empresonament dels líders socials i polítics catalans. I han arribat també les protestes del Comitè de Drets Humans de l'ONU, de diversos relators especials del mateix organisme, del Comissari de Drets Humans del Consell d'Europa i de nombroses organitzacions pels drets humans, entre les quals Amnistia Internacional, i d'experts nacionals i internacionals. Per un altre costat, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea reconeixeria la immunitat dels presos i exiliats que havien estat elegits diputats europeus, quan encara cap d'ells no havia estat encara condemnat per un tribunal espanyol. La reacció d'Espanya és el menyspreu i l'autorreplegament. Cap legitimitat reconeguda a tots aquests pronunciaments i resolucions. Quan un poder no té contrapesos efectius, la llei pot dir el que vulgui, perquè allò que preval és la voluntat de qui la interpreta. I tractant-se de catalans, Espanya era jutge i part. La conseqüència? Dret penal de l'enemic contra aquell que mai no ha estat concebut com un compatriota en l'Espanya feta per Castella i per a Castella. No és ja que a Espanya no hi hagi un veritable poder judicial independent, és que quan es tracta dels catalans, tots els poders són braços del nacionalisme espanyol, que no tolera la diferència. L'any 1841, els barcelonins van assaltar la Torre de Sant Joan, en el complex de la Ciutadella, destinada a presidi, i van començar a enderrocar-la. Poc després, l'exèrcit espanyol s'imposà novament i obligà els barcelonins a reconstruir-la. Continuem en aquest punt.
Fa 3 anys que van tancar Jordi Cuixart i Jordi Sánchez, els primers d'una llista que es va allargar i a la qual acompanya un seguici de represaliats per un estat que exigeix als catalans resignació, submissió i silenci. Quina mena de gent seríem nosaltres si ho acceptéssim? Llibertat pel Jordi Sánchez, pel Jordi Cuixart. I avui volem tenir un record molt especial pel Dani Gallardo, que fa un any just també que és a la presó per demostrar la seva solidaritat amb el poble català. La solidaritat entre pobles també ens fa més forts. Visca Catalunya lliure! Visca!